parlarem de les lentilles i especialment dins de les lentilles parlarem de les lentilles toves, que són les que porta la majoria de gent. Quin avantatge tenen aquestes lentilles? Doncs sobretot 4. Un, el fabriquen amb el 99% de les graduacions. Són lentilles supercòmodes. És impossible que caiguin i és impossible que es clavin. Què vull dir amb això? Doncs que són perfectes per qualsevol ús i especialment per al tema de l'esport. Encara que l'esport sigui de contacte, com seria un pàdel, un bàsquet, un hoquei, estan superindicades per l'esport. L'avantatge que tenim quan portem lentilles i practiquem esport, a part de tot el que hem dit, és que tenim visió panoràmica, o sigui, tenim visió 360 graus. Això, amb una ullera, i especialment amb les ulleres d'esport, no passa perquè quedem molt més limitats. Moltes vegades, quan parlem de lents de contacte, o la gent ens ve a demanar informació, ens pregunteu quan és el moment que un nen o nena comenci a portar lentilles. I la resposta és superfàcil, quan ell en tingui ganes. Quan un nen o nena vol portar lents de contacte, només s'ha de complir que n'ha de tenir ganes i que la graduació li limiti per algun esport o per alguna activitat que li agradi fer. Els nens i nenes de 6-7 anys estan super preparats per portar lentilles. L'únic secret és el que dèiem abans, que n'han de tenir ganes. Quan adaptem lents de contacte s'han de fer una sèrie de proves, que això les fem en el moment de l'adaptació, sobre el tipus de llàgrima, com està l'estat de la còrnia, quina lent de contacte vol portar, la graduació. Si totes aquestes proves són favorables, podem adaptar les lents de contacte i donem l'ok per portar-les. I això vol dir que en pocs dies la gent ja sol portar les lentilles per l'ús que ell en vulgui fer. La pròxima vegada parlarem de quins problemes podem tenir amb lents de contacte o quines són les millors maneres per precisament no tenir aquests problemes amb les lentilles. Fins aviat!